Hola a tots, soc Antoni Montalbán i a continuació vaig a comentar per a SESCAC la següent partida del Campionat d'Espanya per edats sub-14 de l'any 2014 celebrat a Salobreña durant el mes de juliol. De la quarta ronda he triat esta partida entre dos jugadors catalans, d'una banda Guillem Porta en peces blanques i de l'altra Carlos Martínez López en peces negres, i Guillem Porta té vora 200 punts d'elo més que el seu rival. Anem en la partida. E4, eixida de peó de rei de Guillem Porta, C5, defensa siciliana, segueix cavall F3, cavall C6 i D3. Guillem Porta opta per la variant tancada davant la defensa siciliana de Carlos Martínez López, segueix G6, G3, la veritat és que en la variant tancada el filanxet és el més habitual per a tots dos bàndols, encara que la posició resultant també es podria catalogar com un atac indi de rei per part de les blanques. Segueix el fil G7, el fil G2, les jugades naturals, E5, enroc, cavall de G7, C3, enroc i A3. La veritat és que aquesta és una forma poc habitual de continuar la variant tancada, o l'atac indi de rei, si volen considerar-lo així, que habitualment dona lloc a que les blanques volquen el seu xoc en el flanc de rei. Però sí tenim que Guillem Porta prepara l'expansió en el flanc de dama. Segueix D6, B4 i B6. Davant el plantejament del seu rival, Carlos Martínez de moment es limita a mantenir la posició i esperar. Alfil B2. Este alfil B2 haurà de trobar diagonals obertes en el futur o bé esdevindrà un alfil roïn. H6, dama E2, dama C7, torre C1. En esta fase de la partida, Guillem Porta es prepara per a una possible obertura de línies en el flanc de dama, alfil B7 i D4. A més que abans, Guillem Porta pressiona al màxim en el centre i d'una o altra manera es produirà algun canvi que alteri l'estructura de peons. Carlos Martínez segueix amb torre d'F D8, però aquesta jugada no millora gens la posició per a les negres, i a més desplaça la torre de la columna F, que a continuació ell mateix intentarà obrir. Una alternativa més senzilla i sense compromís després de D4 seria torre de A C8, seguiria cavall de B D2 i es manté la tensió de la posició. O bé, després de D4, les negres podrien plantejar-se definir l'estructura en el centre i en el flanc de dama de manera acceptable amb A6, cavall de B D2 i B5. Seguiria la captura en C5, la recaptura i ara D5, ja que la segona captura de per C5 es contestaria en cavall A5 i això resultaria clarament favorable a les negres. Després de D5, les blanques tenen un fort peó passat central i ara el problema per a les negres seria trobar una bona retirada per a aquest cavall i segurament la millor opció seria cavall A7 i mitjançant la ruta cavall C8 a plegar a D6 la casella de bloqueig davant el peó passat. Tornant a la partida, després de que el seu rival situa la torre en la columna D, Guillem Porta la tanca amb D5 i l'obliga a retrocedir amb cavall B8, però ara esta retirada és molt pitjor per al cavall negre, que ho tindrà molt difícil per a tornar al xoc. Segueix cavall de B D2 i F5. Naturalment, obrir la columna F amb la majoria de peces desplaçades al flanc de dama és una mala idea per a les negres, que a més tampoc van a poder mantenir una bona estructura de peons. Segurament Carlos Martínez va tindre en compte que després de cavall D7 seguiria B5 amb idea de cavall C4 i la posició negra està molt restringida, sense apenes espai per a les peces, però intentar alliberar-se amb la continuació de la partida resultarà encara més perjudicial. Després de F5, Guillem Porta continua en cavall H4, apuntant ja a les caselles sensibles de G6 i F5, cavall D7 i C4. Però així era preferible B5, deixant la casella C4 per al cavall blanc. Després de C4, Carlos Martínez continua en cavall F6 i ara almenys este cavall ha aconseguit reciclar-se aplegant a una bona posició, però a continuació Guillem Porta
tractarà d'obrir la posició al màxim per aprofitar les debilitats negres amb F4, i ara esta tensió central assegura l'obertura de línies. Carlos Martínez respon amb cavall per E4. Ja en esta posició es fa difícil recomanar alguna continuació satisfactòria per a les negres. Si en comptes d'això les negres segueixen amb E per F4, seguiria E per F5, i ja les debilitats de E6 i G6 fan mal a la posició negra. Cavall per F5, cavall per G6, torre E8, ja que no és possible F per G3 per dama E6, guanyant el cavall. Després de torre E8, simplement dama D3, atacant el cavall, alfil C8, defensant-lo, i ara amb cavall per F4 les blanques han guanyat un peó i tenen una posició clarament millor. En la partida, després de la captura cavall per E4, Guillem Porta continua amb bon criteri alfil per E4, entenent que en la posició resultant els cavalls van a ser més útils que l'alfil del filanxet, F per E4 i F per E5. I així Carlos Martínez respon amb G5, però este avanç resulta molt temerari per part seua, ja que continua obrint línies i debilitant la posició en el flanc de rei, mentre les seues peces pesants estan en el flanc de dama. En el seu lloc resultaria més prudent continuar amb D per E5, i després de la natural cavall per E4, ara sí G5, cavall G2 i cavall F5, per a continuar amb cavall D4 com a forma de buscar contraxoc. Tornant a la partida, després de l'avanç G5, ara simplement en la captura en D6, E per D6, torre per D6, Guillem Porta gaudeix còmodament d'un gran avantatge. Primer de res, a continuació es canviaran els alfils negres, alfil per G7, rei per G7, la qual cosa deixarà la posició del rei negre clarament vulnerable a l'atac de les peces blanques, i d'altra banda, el fortíssim peó D passat garanteix que pràcticament tots els finals siguin guanyadors per a les blanques. Però és que difícilment les negres aconseguiran aplegar al final de partida. Segueix dama per E4, Guillem Porta opta per la continuació més aguda i sacrifica una peça per a atacar el desprotegit rei negre, decisió lògica i correcta, perquè les negres, amb les peces en el flanc de dama, no estan en condicions de defensar-se adequadament. No obstant, també tenia l'opció de continuar amb cavall G2, torre E8 i cavall E3, amb un gran avantatge posicional sense necessitat de sacrificar material. Després de dama per E4, Carlos Martínez captura G per H4 i Guillem Porta segueix amb dama E5 escac. I en aquest moment, clau per a la supervivència de les negres, Carlos Martínez s'equivoca fatalment amb rei F7. En el seu lloc era única rei H7 i seguiria una llarga variant començant per cavall E4, torre C6, cavall F6, rei G6 i cavall C4. Així resulta curiós, però sembla que les negres no tenen res millor que H per G3 i torre F1. Seria molt pitjor D per C6, dama per C6, i de sobte la posició s'obri i la bateria de la dama i l'alfil negres apunten al rei blanc. Per això torre F1 per a les blanques. Ara sí, davant les amenaces és obligat el canvi de dames, la captura en E5, rei G5, ara sí la captura en C6, cavall per C6, cavall F7, naturalment també seria possible cavall per C6, però en cas cavall F7 és preferible, rei G6, H per G3, i tindríem un final clarament millor per a les blanques, però les negres sobreviuen i dificultaran la victòria blanca. Ara en canvi, l'atac serà decisiu de forma ràpida i expeditiva. Després de rei F7 segueix cavall E4, torre C6, torre F1 escac, rei E8, ja que en el seu lloc rei G8 seria contestada amb D6. Després de rei E8, dama H8, escac, rei D7, ara sí la captura en C6, i després de dama C6, torre a D1, i davant la posició de mat o grans pèrdues materials, Carlos Martínez va abandonar. Bé,
En la part inferior de la pantalla teniu els enllaços als vídeos corresponents a altres partides de torneig. Espero que us hagi resultat interessant. Gràcies per la vostra atenció i fins al proper vídeo.